Perfecte. I la teva data de naixement? Perfecte. El primer que faré és posar-te unes gotetes, a veure, no tinc, unes gotetes als ulls, val? Perquè així se't dilatin les pupil·les, val? A veure, t'ho posaré aquí i després t'ho posaré als ulls. A veure ara l'altre ull. Perfecte. Val, ara ja t'he posat les gotes i ara el que faràs serà dilatar-se les pupil·les i te les mesuraré, val? Primer, a veure... Perfecte. A veure l'altre. Perfecte. A veure ara. Molt bé. A veure. Perfecte. Ara et demanaré que segueixis una llum, val? I, bueno, després et faré que amb l'ull esquerre i després amb l'ull dret. Ara primer amb els dos ulls. A veure, segueix la llum. Perfecte. Perfecte. Ara amb un ull només. Perfecte. A veure, ara amb l'altre. Perfecte. Ara et demanaré que segueixis un boli amb els ulls i després farem el mateix. Primer amb un ull i després amb l'altre, val? Ara amb els dos. Molt bé. A veure, seguim. Perfecte. Molt bé. A veure. Perfecte. A veure. Perfecte. Ara, si no et molesta gaire, el que et faré serà apretar-te una mica les pupil·les, val? No et molesta massa, no? Perfecte. Ara et demanaré que em diguis el color d'aquests 3 subratlladors, val? El primer és aquest. Rosa, no? Perfecte. El següent. Aquest. Groc, no? Perfecte. I el següent, l'últim. Aquest. Perfecte. Molt bé. Ara et posaré una mena de tub als ulls i m'hauràs de dir a veure si veus els mateixos colors, no? Comencem. Quin color veus? Taronja, no? Perfecte. El següent. Quin color és? Groc. Molt bé, perfecte. I l'últim color. El rosa. Perfecte, molt bé.
massa lluny per on realment són. Et posaré això. A veure. Val, això és el punt A i això és el punt B. Jo el que tinc més a prop és el punt B i tu el punt A. Val, ara m'hauràs de dir a quin punt soc. A l'A. No, soc al punt B. Sí, jo de les dimensions sí que poder parlar això de l'augment de les pupil·les. Bueno, passem al següent. Ara hi hauran 4 punts, un és aquest, un aquest, un aquest i un aquest, i faré una xispa amb l'encenedor i m'hauràs de dir si la veus, val? A veure, bé. Has vist les 4?